Durant el 2024, al laboratori hem registrat un increment significatiu en l'activitat analítica. Les dades ens mostren que s'ha duplicat el volum de paràmetres analitzats respecte a l'any anterior. Hem passat de més de 130.000 paràmetres a tancar el 2024 amb 270.000. Això suposa una mitjana de prop de 740 paràmetres analitzats diàriament. El control sanitari de l'aigua ha incorporat nous requeriments normatius que han estat la causa principal d'aquest increment d'activitat, però al laboratori hem apostat per posar-nos al dia i poder fer aquests controls. Per això, hem incorporat nous equips d'última generació, hem assolit noves acreditacions de competència tècnica i hem participat en programes de formació especialitzada. Tota aquesta feina de millora contínua ens permet oferir un servei d'excel·lència als centenars de municipis que, ja sigui directament o mitjançant la col·laboració amb Agbar, dipositen la seva confiança en la nostra experiència i professionalitat. Finalment, destacar la implicació de tot el personal de l'àrea de laboratori per assolir aquesta fita.